Autodeterminació és justícia. Catalunya és una nació mil·lenària amb un dels parlaments més antics del món. Si avui accidentalment estem sota el jou de dos estats, no ens ha de fer pensar que necessitem el permís de cap d'ells per decidir què volem ser el dia de demà. Ha arribat l'hora de deixar de pensar que som una part d'algú. Els catalans som un tot des de fa molts anys i ja és hora que decidim quina ha de ser la manera amb la qual ens volem organitzar. El creixement dels moviments socials els darrers temps a Catalunya és un clar símptoma de la responsabilitat adquirida per la societat a l'hora d'exercir el dret a l'autodeterminació. La classe política i dirigent ha de saber que si no està disposada a recollir el guant de la societat, aquesta societat els canviarà. Des de la FANEC i com a associació d'estudiants que fa molts anys que treballem per poder exercir el dret a l'autodeterminació, donem suport a la campanya internacional de l'ISEC i demanem a tota la societat, però especialment a la comunitat universitària, que signi, que col·labori i que ajudi en tot el possible. Sí a l'autodeterminació.